Entrenament aeròbic fase 1. És molt important que aturis el tractament en les següents situacions. Si presentes febre de més de 38 graus, si empitjores de la sensació de falta d'aire, si et mareges, si perceps dolor toràcic o palpitacions. Pas lateral estàtic. Subjecta't a una superfície estable, primer obre i tanca una cama i tot seguit ho fas amb l'altra cama. Repeticions i sèries segons les indicacions del teu terapeuta. Pujar i baixar escales estàticament amb recolzament. Subjecta't a una superfície estable, primer puges i baixes una cama i tot seguit ho fas amb l'altra cama. Repeticions i sèries segons les indicacions del teu terapeuta. Dibuixar un quadrat amb els peus. Fes un pas endavant, primer amb el peu dret, després amb l'esquerre, tornar cap enrere amb el peu dret i després amb el peu esquerre. Aixecar-se d'una cadira, fer 5 passes, girar i seure. T'aixeques de la cadira, fas 5 passes, gires cap a la cadira, fas 5 passes i tornes a seure't a la cadira.